Sant Jordi és el patró de Catalunya, però religiosament, qui era aquest Sant Jordi? Som-hi! La tradició catòlica el fa fill de Geronci, un oficial romà de Capadòcia destinat a l'actual Lot, a Israel. En arribar a la majoria d'edat, en Jordi s'allista a l'exèrcit romà, de fet com va fer el seu pare. Però quan tenia 30 anys el destinen a ser part de la guàrdia personal de l'emperador romà Dioclecià, i aquí comencen els problemes. Tot i que és educat com a cristià, en Jordi viu en pecat amb una vídua. Bona a veure, en pecat. Quan l'emperador Dioclecià proclama l'edicte que l'obliga a rendir culte al déu Apol·lo, en Jordi renega de la milícia, distribueix les seves riqueses i s'enfronta amb l'emperador, per la qual cosa després ja és empresonat i martiritzat. Molt aviat va ser considerat com a màrtir i sant per l'Església. La seva tomba, a Lot, a l'actual Israel, es va convertir en un espai de visita i de culte. I de fet la seva figura es va estendre d'Orient fins a Occident de forma molt ràpida. I és que amb el temps la llegenda del drac s'hi afegí per mig com a símbol. El drac representa, doncs, el mal que assetja el món i, en canvi, Sant Jordi representa la fe que no cedeix. És una llegenda, però que apunta a una veritat profunda, la lluita espiritual entre el bé i el mal. Per tant, darrere la llegenda hi ha un home de fe i d'entrega. I és que el seu drac era el poder que el volia fer callar i ell senzillament va dir que no, que perquè no hi passava. I és que la fe també pot ser cavalleresca.